L'Ebre. Camins d'aigua. Comencem aquest capítol a Terres de Navarra, on l'Ebre canvia de caràcter i es va obrint en planures cada vegada més àmplies, fins a arribar al mateix cor d'Aragó. Aquí, fins i tot l'arquitectura és diferent, ja que la pedra, com a material de construcció, comença a donar pas al maó, un senyal d'identitat d'aquest tram central de l'Ebre. Des de Milagro remuntem el riu Aragó per seguir després un breu trosset al curs de l'Arga per veure les riques hortes de Funes i Peralta. Hi ha un refrany que s'aplica al riu Arga en aquesta zona. Vas com el riu de Funes, per on et dóna la gana, degut al seu recorregut ple de meandres per un terreny molt pla. El nom de Peralta deriva de Petra Alta o Petralta, potser la talaia del segle XII. L'horta de Peralta sempre ha gaudit d'una fama merescuda. Aquí va néixer el 1860 Emilio Rodríguez Irazusta, l'inventor del document nacional d'identitat. Com en tants d'altres llocs, la fauna autòctona ens fa de guia per sobre un nou camí d'aigua. Tornem al curs del riu Aragó per remuntar-lo fins a Tafalla, població situada al centre de la comarca i enclavament estratègic, des d'on partirem a conèixer els preciosos indrets que podem descobrir a la zona mitjana. Sorprenen les construccions medievals fortificades i el sobri romànic de Vall de Roures. El contrast entre la muntanya i les riberes de l'Arga i l'Aragó s'obrirà com un ventall de possibilitats per al viatger interessat en l'art i la cultura, els ancestrals costums guardats al cofre dels records o una deliciosa gastronomia, senzilla, però elaborada amb sans productes de la terra. Càceda, com moltes localitats navarreses, ha sabut evolucionar per dependre cada vegada menys del camp i tenir una activitat industrial creixent. Situada sobre un turó, compta amb un passat ple d'història i un futur prometedor. La situació de Càceda a la frontera amb Aragó va determinar històricament la disposició de les masies en forma defensiva, amb l'església dalt de tot. Sangüesa està estratègicament situada al marge esquerre del riu Aragó i en una cruïlla de camins que unien la muntanya amb la ribera i per on passaven els ramats procedents de les valls de Salazar i Roncal cap a les Bardenes. Seguim el camí d'aigua que ens marca el riu fins al peu de la serra de Leire,
on l'embassament de Iessa, una enorme taca blava, s'estén al llarg de 10 quilòmetres de longitud, donant color i bellesa a un paisatge que anuncia la proximitat dels Pirineus. Dominant l'embassament des de l'alçada trobem el monestir de Leyre, on Sant Virila va passar 3 segles, que a ell li van semblar minuts, escoltant el cant d'un ocell. El monestir és un excel·lent mirador sobre la vall del riu Aragó. Prop d'aquí el poble de Tiermes, que ja existia l'any 1038. Aquesta població es va abandonar a causa de la construcció de l'embassament, que va inundar la totalitat de les seves terres cultivables. L'embassament va suposar també la desaparició de l'important balneari de Tiermes, que s'havia utilitzat des de temps dels romans. L'embassament de Iessa, un tresor d'aigua també conegut com el Mar del Pirineu, recull amb la seva nova presa les aigües del riu Aragó. El riu Aragó neix al nord de Canfranc i dona nom a l'antic regne i a l'actual comunitat autònoma. S'aprofita com a pas natural des de temps immemorials, com ho demostren les calçades romanes i una de les parts més boniques del Camí de Santiago que se situen a la seva vora. Els contraforts del nord de la Sierra de Santo Domingo, Sos del Rei Católico corona un petit turó amb el seu castell. Sos és una preciosa població, coneguda per ser el lloc on va néixer el rei Ferran el Catòlic, on destaquen construccions renaixentistes i medievals. Les Bardenes Reales és un paratge natural semidesèrtic que s'estén al sud-est de Navarra, a la frontera amb Aragó. Sense cap nucli urbà a l'interior, té els sòls d'argiles, algeps i gres i han estat erosionats per l'aigua i pel vent, creant formes i horitzons sorprenents amb vegetació molt escassa. Formen un parc natural protegit des de l'any 1999 i des del 7 de novembre de 2000 formen part de la Reserva de la Biosfera. Sobrevolant les Bardenes Reales, arribem a Tudela, on podem trobar obres públiques de gran interès al mateix riu Ebre, com el pont i l'assut renaixentista del Molí de la Ciutat, al costat de la carretera que va a l'estació d'Arguedas. Tudela compta entre els seus atractius amb la seva catedral, l'edifici de l'Ajuntament, la plaça dels Furs, així com els palaus del Deán, Marquès de Sant Adrián, Ibáñez Luna i dels Huarte. És imprescindible parlar de la riquesa de l'horta de Tudela, amb els seus exquisits pebrots picants, carxofes, espàrrecs i els famosos cabdells de Tudela, sense oblidar els seus deliciosos vins. En un petit sortint rocallós del marge dret de l'Ebre hi ha l'ermita del Sant Crist. Es va construir en haver-se aturat allí una creu de fusta que baixava flotant per l'Ebre. La creu va desaparèixer en un incendi, per la qual cosa la imatge que allí es venera és la Mare de Déu de la Mola. Diu la tradició que la imatge va baixar navegant sobre la mola d'un molí i es va aturar al mateix lloc que la creu. A Tudela hi desemboca el riu Keiles, aquí un petit fil d'aigua que seguirem fins a la seva capçalera per comprovar la peculiaritat que és un riu més gran en el naixement que la desembocadura. És tan sorprenent per a nosaltres veure per aquests paratges una granja d'estruços gairebé tant com els ha de sorprendre a ells veure ocells tan grossos. Ja de lluny albirem Tarassona, que guarda un impressionant casc urbà, especialment si es mira des del riu. Tampoc podem oblidar el seu palau episcopal, l'originalíssim ajuntament renaixentista i tota la part antiga en general. En aquesta població, on l'art mudèjar té un dels seus màxims exponents aragonesos, és d'obligada visita a la catedral dedicada a la Mare de Déu de l'Horta. Malgrat que va ser inaugurada l'any 1235, en ressalten especialment els detalls d'estil mudèjar i renaixentista.